Assumpte. Els sindicalistes, les sindicalistes, si preguntés en aquesta mateixa sala noms de dones sindicalistes catalanes de relleu, segurament els més informats em sabrien donar només el nom de Frederica Montseny. I molts, possiblement, ni això. Perquè al món sindical català el paper de la dona sindicalista s'ha menystingut, segurament perquè des del sindicalisme no hem estat capaços de superar el marc patriarcal imperant ni tan sols en les nostres estructures orgàniques. Assumpta Barbens, malgrat això, és secretària general de IACCATAC i portaveu de la Intersindical Alternativa de Catalunya, una confederació sindical que disputa el tercer lloc en el rànquing del sindicalisme català. Poques dones han arribat a assumir aquest nivell de responsabilitat orgànica en el sindicalisme català. Crec que difícilment algú qüestionarà que la presència de la dona en els màxims nivells dels sindicats és imprescindible per a la correcta defensa dels drets de les dones treballadores. Però, Assumpta, tu ets un cas excepcional o un primer pas cap a la normalitat? Hola, bona tarda. Bé, excepcional, ja m'agradaria ser excepcional. No, diria que en aquest tema, aquí a Catalunya, sóc única. Modèstia a part, no té... Jo crec que el fet per mi més preocupant no és que hi hagi dones en les estructures orgàniques dels sindicats, sinó que els sindicats que s'autoanomenen feministes, doncs en la seva pràctica real no ho són, no ho som. Aquí podem incloure també el nostre, perquè per desgràcia en el nostre dia a dia no tenim tota aquella pràctica feminista que caldria, que encara n'estem aprenent. El món patriarcal domina tots els àmbits socials i, per tant, és complicat desfer-se d'aquests rols. És veritat que, òbviament, si hi hagués més dones en els llocs de poder sindicals, les coses canviarien. És a dir, no ens hem d'enganyar, no tota dona és feminista, però sí que tota dona veu l'estructura social, el món laboral, d'una manera diferent que la veu un home. No és casualitat, jo crec, que els convenis laborals, que el nostre món laboral tingui una bretxa salarial. Per què té una bretxa salarial? Doncs perquè el model sindical ha estat dominant per homes i, per tant, no s'ha donat l'adequada importància i s'ha permès aquesta bretxa salarial. També per què necessitem permisos de conciliació? Si des dels convenis, si des del món sindical es negociessin ja jornades laborals realment que tinguessin en compte el món familiar, i no només familiar, el món com a persones, més enllà de la nostra vida laboral, no seria necessari estar posant permisos per anar a fer allò o allò altre que hem de fer fora del nostre horari laboral. El que necessitem són jornades realment que reconeguin la nostra multifunció com a persones. Com deia aquí, que m'ha semblat molt interessant el que deia la companya, el fet d'autoimposar-nos o el fet de saber fins a on podem arribar, doncs em sembla interessant i això a vegades no es té en compte. De fet, en relació a la primera pregunta, jo crec que només conec una altra secretària general dona, i és la secretària general de l'AP, del País Basc. El món sindical i l'AP en concret estan lluny de nosaltres, i el que té els sindicats és una escola feminista, una escola d'obligat compliment per tots els delegats i delegades que vulguin tenir un càrrec. Això vol dir que t'eduquen ja per poder tenir pràctiques feministes en el teu dia a dia. Jo crec que això és una cosa molt necessària per tots els delegats i delegades sindicals. Vull dir, hem de saber realment de què estem parlant quan reclamem feminisme en els nostres àmbits. No és només equitat o paritat, sinó va molt més enllà. Cal canviar models. I per què les dones no arribem a les altes esferes sindicals? És que no tenim prou vàlua? O és que, clar, com es diu sempre, doncs, clar, és que nosaltres, com realitzem majoritàriament les tasques de cures, no, és que el que hem de canviar és el model d'estructura i de treball sindical. O sigui, la militància sindical
De fet, és que a més és una mica contrasentit perquè el món sindical es fa durant la jornada laboral. És a dir, els delegats sindicals, la nostra llei diu que tu tens unes hores sindicals per realitzar la teva tasca. Com és que llavors la teva tasca sindical arriba fins a les 10 de la nit o en aquests moments amb les tablets i aquestes coses no té horari ja completament? I això fa impossible poder compaginar tots els mons que com a dones tenim. També jo penso que és que molts dels companys que fa anys que realitzen tasques dins del sindicat de comandament, doncs ja veuen aquesta vida com a tot, tota la seva vida és aquesta, no tenen la necessitat de tenir alguna cosa més enllà i difícilment entenen que tu sí necessites alguna altra cosa quan acaba la teva jornada laboral, quan acaba la teva militància. També ets persona, també ets dona, també ets mare, també ets filla, ets moltes altres coses. Jo, per exemple, soc mare soltera, tinc 2 filles, en aquests moments adolescents, podeu imaginar-vos el que suposa el meu dia a dia. Abans em sabia greu perquè estava mirant el mòbil, però just avui una filla malalta. Doncs clar, com compagines tots aquests mons en el teu dia a dia? Doncs la manera de fer-ho és canviar les estructures des de dins i fer compatible tots els mons. Perquè l'altra pregunta que jo deixo aquí és per què el món polític, el món dels polítics i les polítiques tenen quotes i per què el món del sindicat no en té? Potser perquè en les polítiques, en el món polític, és més prestigiós, o sigui, té de ser polític, és prestigiós, en canvi, en el món sindical, al revés, no? I, a més, les persones sindicalistes no guanyem res per ser sindicalista, més aviat a la inversa. Llavors, clar, com fomentarem que la dona deixi la casa o deixi les cures o tal per fer sindicalisme si a sobre no hi guanyarà res? Doncs aquesta és una pregunta que deixo oberta aquí. Moltes gràcies a totes i tots per ser-hi. Esperem que aquest any, com deia l'Anna Gabriel, la vaga feminista també sigui un èxit. Us convido a totes i tots a participar de les assemblees que es fan en els diferents barris, a pobles, a ciutats, a centres de treball, perquè el nostre sindicat pensa que la vaga feminista, que nosaltres només som una eina per al moviment feminista, que la vaga feminista s'ha de fer des de la base i que som les dones les que l'hem d'organitzar des d'aquesta base i fer que aquesta vaga sigui realment un dia de lluita que després segueixi el 9, el 10 i tota la resta de dies de l'any, perquè, com deia aquí l'Anna Gabriel, la revolució serà feminista o no serà. Gràcies, Assumpta, i gràcies a totes les intervencions i gràcies per la vostra presència.